Hola, bon dia, soc l'Arnau Arboix i he vingut avui a la Riera a buscar ous ecològics amb l'Anna per fer una crema de Sant Josep. Hola, bon dia. Jo sóc l'Anna Serrabassa, de la Riera de la Guixó. Nosaltres fem pollastres i ous ecològics i em fa molta il·lusió que l'Arnau vingui a buscar els ous per fer unes postres. En primer lloc, aboquem la llet innata a la cassola. Un cop comenci a bullir, hi afegirem la llimona i la canyella. I posarem a infusionar-ho tot durant 10 minuts. Agafarem els ous i els desclovarem. I reservarem només els rovells. Incorporarem el sucre i el midó en els rovells. Una vegada infusionat, traurem el plàstic i seguidament traurem la canyella i la llimona de l'interior. Abocarem la meitat del líquid a sobre els rovells i ho barrejarem. Quan l'altra part del líquid torni a bullir, hi abocarem tot el líquid i acabarem bullint fins a tenir una textura cremosa i untuosa. Abocarem el sucre i caramelitzarem lleugerament la crema de Sant Josep. Osona Cuina i Taula Dolça ens apropen els productes de Fet a Osona i de Lluçanès Territori Serè.